Comença el judici pel cas Uber amb Jaume Matas i José María Rodríguez al banc dels acusats. L'expresident balear, per a qui la Fiscalia demanava 9 anys de presó, ha pactat amb el Ministeri Públic un acord que es pot escenificar amb aquesta imatge. El mitjà de Matas i el fiscal Carrau anant plegants a la sala de judici. Bon dia. Mata reconeix els delictes de prevaricació, malversació i frau. Confessa que va finançar amb doblers públics l'empresa de publicitat Uber Marketing per les campanyes electorals del 2003 i 2007. Es declara culpable a canvi que la Fiscalia rebaixi a 2 anys i mig de presó la seva petició de pena, que a més es podria substituir per una multa. José María Rodríguez, però, sí que ha negat aquestes acusacions. Connectarem tot d'una en directe amb l'audiència per conèixer la darrera hora d'aquest judici, però a més parlarem de quin és el nombre de turistes que pot suportar el centre de Palma. Aquestes són imatges d'avui mateix. Com veus, milers de persones passegen pels carrers de la ciutat. Segons l'entitat Palma Segle XXI, entre turistes i residents, el centre pot arribar a suportar 90.000 persones diàries. Xifra, assegura la plataforma, totalment inassumible per als recursos de Palma. I tot i el principi d'acord entre els partits polítics per revaloritzar les pensions d'acord amb l'IPC, avui els pensionistes han tornat a sortir al carrer. La protesta l'han convocada els sindicats. Coincidint amb el Dia Internacional de la Gent Gran, s'han concentrat davant la delegació del Govern Central. Demanen pensions dignes per als jubilats. Mentrestant, a Menorca, es pot crear una nova plataforma en defensa dels interessos dels pensionistes. Comencen les tasques d'exhumació per localitzar la fossa comuna del cementiri de Sencelles. Allà, Memòria Històrica de Mallorca espera trobar les despulles de 3 persones represaliades durant la Guerra Civil. Mentrestant, a Formentera avui s'han fet públics els resultats de les excavacions fetes a Sant Ferran. Conclouen que les restes localitzades pertanyen a 3 dels 5 afusellats pels falangistes. I avui es compleix un any del referèndum català de dia 1 d'octubre. La jornada reivindicativa ha començat amb els comitès en defensa de la República que han tallat un tram de l'AP7 i també han interromput l'AVE a l'estació de Girona. En aquesta ciutat han retirat la bandera espanyola de la delegació del Govern Central. Ja som a la tardor i és temporada de collita al camp i a les vinyes, però també un conreu molt especial. A les salineres d'Eivissa han començat el procés per recollir la sal. Bona part de la producció d'Eivissa s'exporta principalment a les Illes Britàniques i a Galícia. Després d'aquestes dues muntanyes de sal, la més blanca és la que es destina al consum humà. La grisenca acaba en bona part a les carreteres britàniques per evitar que es congelin a l'hivern.